territori del Carroig és un dels espais de la península ibèrica més rics en manifestacions rupestres postpaleolítiques. La seva importància està en l'elevat nombre de conjunts, en la seva singularitat i en el seu valor documental per a conèixer les primeres societats agrícoles i ramaderes. El conjunt més conegut és el de les Coves de l'Aranya, que es localitzen al marge esquerre del barranc d'Ongarès, afluent del Casuma, abans de precipitar-se en el Salt de la Rebolla. En les parets d'estos abrics, els nostres avantpassats van deixar testimoni dels seus costums i creences, dels diversos animals que els servien d'aliment i també dels seus objectes, vestimentes i adorns personals. Tot això ho podem veure en una sèrie extraordinària de pintures que converteixen els nostres serres i barrancs en autèntics museus a l'aire lliure. El de les Coves de l'Aranya és un dels conjunts més representatius de l'art llevantí de la península ibèrica. El seu valor patrimonial ha sigut reconegut per la legislació nacional i autonòmica amb la figura de bé d'interès cultural. Des de 1998, aquestes pintures estan inscrites en la llista del Patrimoni Mundial de la UNESCO. En la denominada primera cova, les figures millor conservades corresponen a arquers en diferents actituds, un dels quals amb un arc i 6 fletxes, i d'altres de dimensió reduïda, tradicionalment denominats hòmens mosquit. En la segona cavitat es troben les escenes més conegudes, entre les quals destaca una cacera de cabres salvatges i la mundialment coneguda escena de recol·lecció de la mel. En esta, una figura humana dalt d'una sèrie de cordes extrau la mel d'una bresca, mentre les abelles revolegen al seu voltant. A més d'estes composicions, hi ha motius esquemàtics i nombroses figures d'animals d'estil llevantí, com un cavall ferit per diverses fletxes que es precipita al buit i un grup compost per una serva, un cervo i una cabra. En la tercera cavitat destaca la figura d'un gran bou, realitzada perfilant la figura i omplint-la de traços curts. També hi ha algunes figures humanes i animals de dimensions més reduïdes. Les Coves de l'Aranya van ser descobertes l'any 1920 i a partir d'eixe moment, junt amb Bicorb, es van convertir en un referent en tots els estudis d'art rupestre de la península. Referent també de l'art llevantí i de l'art esquemàtic, amb una cronologia aproximada que va dels 5.500 al 3.000 abans de la nostra era.